s'oblida una cosa, que molta gent que està nodrint de forma entusiasta les fonts, les corrents, les màquines, la benzina de la independència, és gent que ho fa per viure millor. Millor del que estem visquent ara, no està, per culpa dels que estan governant ara. Vull dir que, en part, i això és una cosa que no han copsat, el clam per la independència, en gran mida, no és un clam nacionalista, sinó és un clam de qualitat democràtica. I això és molt important. I això els analistes governamentals no ho veuen. No, perquè no ho veuen.